hi ha receptes que si no tens un all tens una ceba, per tant que si pots intercanviar. Sota el marc de la Setmana Europea de Prevenció de Residus, la tarda del divendres 24 de novembre a la Sala de Plens Municipal de La Palma es va realitzar un taller d'aprofitament alimentari, ofert per l'àrea metropolitana de Barcelona i a càrrec de Solidança. Amb aquest taller es va voler sensibilitzar a la ciutadania sobre el malbaratament alimentari a nivell global i també local, conscienciar sobre la necessitat de consumir productes de temporada i proximitat, així com facilitar eines per millorar l'aprofitament d'aliments en l'àmbit domèstic i promoure la política de prevenció de residus. Al món es llencen un de cada 3 aliments que es produeixen i a Catalunya es llencen més de 260.000 tones de menjar aprofitable a l'any. El 58% prové de les llars. Només a Europa es llencen 95 quilos de menjar per habitant i any. Els productes frescos com les fruites, verdures, carn i peix fresc són els que representen la major quantitat d'aliments malbaratats. Pel que fa a les llars, el malbaratament es produeix bàsicament per comprar pels ulls o per deixar-se emportar pels missatges publicitaris, per fer la compra tenint gana, no revisar el rebost ni comprovar les etiquetes, no conservar correctament els aliments, fer massa quantitat d'aliments cuinats o no aprofitar les sobres. Per tal d'evitar la generació excessiva de rebuig orgànic, es recomana planificar la compra, tenir en compte les caducitats i fer un consum conscient. I si encara ens queden sobres, les podem aprofitar per cuinar altres plats, com cremes, hummus, croquetes o melmelades. Aquí n'hi ha moltes menys. Llavors era mitja tassa, que quan diuen mitja tassa penso mitja tassa de quina? De pols d'ametlla, aleshores és el teu gust una mica, l'has passat, l'espessor que tu vulguis. Al taller es van cuinar 3 plats ben diferents. Un paté de pastanaga fet amb ceba sofregida, llorer, pols d'ametlla, nou moscada, oli d'oliva i un pessic de sal, tot cuit a foc baix i ben triturat. Uns bunyols de verdures fets amb ceba, porro, pastanaga i carbassó, amb una mica de pebre, comí i curri, ou batut, julivert fresc ben picat i pa ratllat, fregit amb oli ben calent després d'haver deixat reposar la massa uns minuts. I per últim, un farcit per fer un pastís de poma, amb poma tallada, mantega, conyac, sucre, llimona i vainilla. Tots 3 plats d'elaboració fàcil i a l'abast de tothom.